En Trello la faena s'organitza en diversos nivells, però els primers dos grans contenidors són els espais de treball i els taulers. Per entendre ràpidament què són els espais de treball, ho podem equiparar a les oficines. Quan treballem nosaltres en una oficina, doncs tenim diversos companys i una distribució de faenes que podem fer per temes. Per exemple, en aquest cas veieu que jo tinc un espai de treball que es diu Servei d'Informàtica i dins tinc diversos aspectes, diversos temes que són diferents. No? Podria fer-ne 2, 3, els que necessitara. Per exemple, en una oficina podríem crear la nostra oficina, imagineu departament de no sé què, secretaria del departament de no sé què. I dins d'això podríem tindre diversos taulers que són les classificacions temàtiques, doncs, per exemple, gestió econòmica, gestió acadèmica, incidències, atenció al públic, etc. Com es crea un espai de treball, que és la categoria més alta en aquesta distribució de la faena o organització de la faena? Doncs venim a crear en la part superior i podem crear un tauler o un espai de treball, que és el que crearem ara. Li donarem un nom, elegirem de quin tipus és, que és una qüestió anecdòtica, francament, i la descripció de l'espai de treball per si el títol no és prou indicatiu i necessitem una explicació extra. I així és on convidem els altres membres, els altres companys d'equip. Recordeu que s'han de convidar sempre amb el correu amb què es van donar d'alta en Trello. I ara ja estem dins de l'espai de treball. Aquest espai de treball, que es diu espai de proves, té estos membres i la visibilitat, de moment, és privada, que vol dir que només el poden veure els membres de l'espai de treball. Si volguérem eliminar, ens hem equivocat i volem eliminar aquest espai, doncs sempre podem vindre al final així, en configuració, i eliminar l'espai. Ara, com creem diversos taulers o diversos subespais dins d'aquest espai de treball? Doncs es fa des d'ací, crea un nou tauler o des d'ací dalt, com vulgueu, creem un nou tauler, ens permet configurar un poquet el fons, color, etc. Hem de donar-li un títol, assignar-lo a un espai de treball, a este que tenim, la visibilitat, qui veu el tauler, el veurà tot l'espai de treball i després el creem. I així tenim el nostre primer tauler per a organitzar-nos la faena, per a començar a organitzar-la, i en els pròxims vídeos el que veurem és com podem fer llistes, com podem treballar amb les targetes, etc.